Sabem si es veu més encara el canvi dels arbres, aquests arbres que ens fan tantes al·lèrgies. Entre bicicletes, segways, patinetes, estem corrent els peatons un perill imminent. La zona de Camp de l'Arpa en estos momentos está transformándose en una zona turística. Comença la primavera i estem en aquest pati de l'escola. Suposo que tothom teniu feina, heu treballat tota la setmana, teniu família, teniu coses que fer i, per tant, us agraeixo que estigueu aquí un divendres a la tarda i ja us donem la paraula a vosaltres perquè parlem del que vosaltres vulgueu. Moltes gràcies. Vinc com a representant de l'Escola Bressol Municipal, el Clot de la Mel. Venim demanant si podria ser que hi hagués una zona de jocs infantils. Nosaltres veníem reivindicant aquest parc perquè els nanos, bueno, a la sortida de l'escola poguessin jugar i, clar, ens veiem que parcs que no estaven del tot malament s'han reformat i, bueno, nosaltres venim a reivindicar una mica què passa, què ens estem equivocant perquè no ens facin cas o on ens estem adreçant malament. I una cosa que estic veient, que està proliferant molt a la ciutat, són zones de joc infantil cobertes amb el típic cautxú reciclat, no? Hem d'anar molt en compte perquè, a part d'ecològic, doncs, en aquest sentit, perquè està reciclat, doncs, també desprèn compostos orgànics volàtils. Barcelona donava gust passejar-la, però des d'un temps cap aquí, entre bicicletes, segways, patinetes, vamos, estem corrent els peatons un perill imminent. Jo, bàsicament, vaig pel tema del mercat de la misèria. Està bé, si tenen que vendre, que venguin, però que deixin un espai per poder passar. Hay un público escondido, invisible, están allí, en la sala, donde está mi hija. Donde están ahora, están a 3 metros... de donde pasan 100.000 coches por día. Pasan por donde corren los niños, por donde saltan, se cansan, se concentran. Y durante los próximos 3 años, no solo tendrán estos 100.000 coches, tendrán las obras del túnel de Glòries. S'estan fent moltes polítiques a tota la ciutat per disminuir els cotxes. I algunes són més ràpides, o sigui, per exemple, hem duplicat els carrils bici, no?, per treure cotxes i posar més bicis, però evidentment no ho podem fer a tots els cotxes i a tots els carrers alhora. Hem començat la pacificació de Meridiana, s'han començat a fer superilles, no?, la del Poble Nou, ara la de Sant Antoni, en vindran més. O sigui, i estem guanyant espai pels vianants i reduint a poc a poc pels cotxes, però és una cosa que tampoc es pot fer radical i dràstica, perquè si no genera, sobretot s'ha de generar una alternativa a poc a poc. A l'Escola Bressol Municipal, la demanda de zona de jocs específics, junto les dues que ha sortit també el del cautxú amb les zones de joc, hem fet una mesura de ciutat jugable i estem revisant tots els espais de joc de la ciutat. El mercat de la misèria, s'està fent un pla per endreçar. És veritat, és una altra vegada el que dèiem. Barcelona és una ciutat molt gran, que bueno, quan és una gran ciutat que té molta activitat econòmica, pues atreu a molta gent i especialment a la més vulnerable i es generen circuits informals de, no, de mercats, pues això, informals, i al voltant dels Encants això ha funcionat tota la vida. Amb el trasllat que es va fer i les obres de les Glòries, el que abans era més invisible i estava més acotat, doncs s'ha desplaçat i s'ha fet molt més visible. Veiem si es veu més encara el canvi dels arbres, aquests arbres que ens fan tantes al·lèrgies, almenys a mi. Vull dir, veig que s'estan traient alguns, però veiem si encara es pogués fer més. La zona de Camp de l'Arpa en estos momentos está transformándose en una zona turística. En mi edificio, las personas que estamos a punto de ser desalojadas son gente mayores de 65 años. Amb miralletes. Pensem que és un equipament que podia estar obert al barri pels usuaris del parc. No estaria malament que es aconseguís fer aquest espai per les veïnes i pels joves. Et felicito per això que estàs fent de les bicis, perquè va molt bé pel planeta. I en segon lloc, això del parc del Clot està ple de gent, o sigui, no molt bona. I sempre et trobes com restes de coses no agradables i, bueno, si es podria arreglar una mica, ja està. Lo de la masia, que en som conscients, hi ha un tema tècnic que és lent i que porta temps, però que s'està fent.
però que s'ha de modificar el Pla General Metropolità per la qualificació de l'equipament, però que s'està en ello. En algunes finques que les han comprat un fondo buitre i han empezat a acosar a los vecinos para echarlos, en algunos casos hemos podido comprar nosotros la finca para que no se quedara el fondo buitre y poder hacer que los inquilinos se quedaran. Otra cosa que estamos haciendo es que hemos cambiado la regulación y cuando quieren rehabilitar y con la excusa de rehabilitar echar a gente, hemos cambiado la ordenanza para ponerles condiciones y que no puedan rehabilitar si no garantizan que van a mantener a los inquilinos sin subirles el alquiler por un mínimo de 5 anys. Em deies tu que el parc del Clot llama la gent, no? I que us trobeu coses que no us hauríeu de trobar. Doncs a mi el que em comentaven és que sí que està previst pel mandat següent que hi hagi una rehabilitació a fons del parc, però mentrestant sí que la Guàrdia Urbana ho té present, intentarà estar-se molt més pendent del parc i gràcies, com deia abans, per estimar el barri i la ciutat, perquè si esteu aquí és perquè estimeu el barri i la ciutat. Moltes gràcies.